Benvinguts. Un dels problemes més freqüents amb un electrodomèstic és el trencament del cable d'alimentació. El símptoma més comú és que deixi de funcionar, funcioni segons la posició del cable o directament que salti la llum. En aquest cas, ens podem trobar dos tipus de corrent, l'alterna o la contínua. En aquest cas, aquest aparell, com va directament connectat des de l'endoll i no porta cap transformador, és corrent alterna. Què necessitem? Tornavís, pelacables, regletes o connector i un cable nou en cas de que fos necessari. Sustituimos el cable en mal estado usando la regleta. Para conectar los cables a la regleta, primero cortamos alrededor del tramo roto del cable. Con el pelacables cortamos la punta de cada trozo del cable y podemos ver los filamentos interiores. Retorcemos los filamentos, los introducimos dentro de la regleta y atornillamos para que queden bien unidos, haciendo lo mismo con el otro tramo del cable. En este caso, como el aparato funciona con corriente alterna, no importa el orden de la conexión de los cables. Como he dicho antes, ya no aparéis. Que en el cable d'alimentació porten un petit transformador. Això ens indica que l'aparell treballa en corrent contínua. És molt important que quan fem l'unió dels cables estiguin exactament en el mateix ordre.